David, buenos días. Venís de un muy buen partido en Gran Canaria, pero jugáis contra un rival en una situación muy diferente a la clasificación. Un poco, ¿qué esperáis del partido del domingo y qué rival esperáis? Bueno, aunque mirando la clasificación el rival está en otro sitio, ellos ahora los últimos 4 o 5 partidos están jugando muy bien contra rivales de su posición, por decirlo, también contra los mejores de la liga. Entonces el partido va a ser bastante difícil. Encima es en su campo, que también la gente ahí le sigue apoyando. Entonces hay que seguir jugando al mejor nivel que somos capaz, igual como fuimos en Gran Canaria, para poder tener las opciones de llevarnos la victoria, ¿no? El equipo está en muy buena línea y estáis en una situación, podéis sumar una segunda victoria consecutiva fuera de casa que parecía hace poco como una cosa imposible, ¿no? Sí, yo espero que ahora con lo que hicimos la semana pasada ya cambiamos un poco el ritmo de los partidos de fuera, pero bueno, como he dicho, va a ser un partido muy difícil, hay que prepararlo muy bien, el equipo está jugando ahora bien, entonces hay que aprovechar todo esto e intentar ganar otro partido fuera. Estáis a un muy buen nivel de juego, no sé si al decirse, ¿no?, también que estáis muy bien, cuesta mantener un poco los pies en el suelo para no creérselo más de lo normal y despistarse. Bueno, nosotros estamos aprovechando las cosas del día, ¿no? Sabemos que la gente de fuera a lo mejor habla que estamos jugando muy bien, ya están hablando de cosas del futuro que podría pasar, pero yo creo que nosotros por ahora somos capaces de mantener los pies bien en el suelo y sabemos que tenemos que ir del partido al partido y que la cosa puede cambiar de día al día. Entonces hay que seguir trabajando, hay que luchar por cada partido, sea quien sea, e intentar siempre llevarnos la victoria para nosotros. Sí, David, por el hecho de jugar contra uno de tus ex-equipos, es un partido especial para ti también. Bueno, para mí siempre volver a Barcelona es algo especial, ¿no? Conozco ahí mucha gente, entonces para mí va a ser también un partido un poco diferente, pero intentaré estar concentrado en las cosas que tocarán en nuestro equipo y ayudar al Morabank para llevarnos otra victoria. ¿Os preocupa que puede ser un partido un poco trampa por el hecho de que el rival está muy abajo en la clasificación, que se os ha dado muy bien tradicionalmente estos años, que ha ganado siempre el Morabank? Sí, seguramente la clasificación ahora mismo con el nivel de Barcelona engaña, porque ellos están jugando muy bien, solo que al final nunca eran capaces de llevarse la victoria, pero siempre en las últimas 5 jornadas perdieron de poco, entonces va a ser un poco diferente en el caso que la gente puede pensar que esto es una victoria fácil para nosotros, pero yo estoy esperando y creo que todos están esperando un partido bastante difícil, porque ellos ahora mismo también están jugando muy bien, están más o menos todos tirando bien, entonces tenemos que luchar por ello. ¿Cuál crees que es la clave para que el equipo esté mostrando tan buen nivel de juego? Bueno, yo creo que sobre todo en el último partido, las cosas que nos dijimos que hay que hacerlas y cómo hacerlas en defensa, sobre todo, que fuimos capaces de estar concentrado en ello durante casi todo el partido. Entonces ahora hay que intentar hacer lo mismo con Barcelona, con las cosas que nos vamos a decir, sobre todo en defensa, con quién o cuál defensa vamos a hacer. Hay que intentar estar otra vez concentrado todo el partido y hacer las cosas bien. Me refería también si un poco influye, ¿no?, la buena relación del grupo y tal. Eso seguramente. Nosotros, como siempre, cuando me preguntan por el equipo, digo que tenemos muy buen grupo, que nos llevamos muy bien y eso también nos ayuda. Y también creo que ahora estamos en el nivel que mucha gente sabe que hay que aportar al equipo, ¿no? Entonces, eso seguramente también nos ayuda mucho. Vienes a hacer un partido un 100% de acierto en el tiro. Es un poco, si quiere decir que estás ahora en un muy buen momento también personal. Yo me siento jugando muy bien ahora mismo, pero bueno, es normalmente lo que pasa después de un día perfecto que viene un día malo, pero yo espero que no va a ser así, intentaré seguir mi juego y si puede ser, pues otra vez un día perfecto, pero a ver qué tal. ¿Te ves más cómodo saliendo desde el banquillo? Bueno, es una cosa que hemos hablado con el entrenador antes de un partido, después ya se quedó así, pero yo por ahora me siento bien jugando, aunque salgo del banquillo, aunque antes salía en el quinto titular. Entonces yo por ahora me siento jugando bien.
y el cambio que ahora estoy saliendo del banquillo no lo veo tan, tan diferente. De nada. Bon dia, Joan. No sé si et preocupa que el partit de diumenge, tenint en compte una mica la classificació de joventut, que s'us ha donat molt bé les últimes temporades, que potser entre els jugadors pugui haver-hi una mica de relaxació, pensar que serà més fàcil que el partit de Gran Canària. Ma, entre els jugadors estic convençut que no. Estic convençut que no, i si no és així és que no m'han escoltat, però crec que són prou madurs i ho tenen prou clar com per saber que anem a jugar davant d'un rival que està jugant un molt bon bàsquet, que tothom, evidentment, cosa que tampoc hi entenc gaire, no? Si des d'aquí mirem el joventut i pensem que, doncs que el joventut l'hem de guanyar sí o sí, ens equivoquem, no? I perdem una mica l'essència del que nosaltres som, però un equip que en els últims 5-6 partits ha guanyat molt poc i que jo crec que tindria que guanyar mínim 2 o 3 partits més veient els seus partits. Ve de perdre a Fuenlabrada un partit a la pròrroga que el tenia guanyat, ve de perdre contra el Madrid jugant a casa un partit que el tenia guanyat, que faltant 3 minuts guanyava de 9 punts, ve de perdre de 2 punts al camp del Barça, a casa ha guanyat a Saragossa, ha guanyat a Unicaja, ha guanyat a València. Estem parlant d'un partit, un equip que té canvis a la seva plantilla, té un jugador, 2 jugadors que no van ser-hi quan van jugar aquí la primera volta, com Jared Jordan i el base que han fitxat últimament, Smith. I un equip que està jugant molt bé, que competeix tots els partits, i per aquelles coses que té el bàsquet i les dinàmiques, pues, està en una situació que pel joc i per com està competint el partit jo crec que segurament no li toca, perquè li falten mínim 2 o 3 victòries. Sempre és un equip que el Moravan sempre ha guanyat el joventut, llavors no sé si per això creus que potser tindran més ganes ells. Això són estadístiques. Nosaltres l'hem guanyat una vegada aquest any, la que val, que és la de Lliga. Totes les altres, ni nosaltres érem els mateixos, ni ells eren els mateixos, amb la qual tot això són estadístiques que estan molt bé, però compten poc. Ojalà l'estadística aquesta la puguem continuar alimentant amb una altra victòria, però el que és evident és que nosaltres aquest any els hem guanyat una vegada, no 5, una. I ells amb nosaltres han perdut una vegada. O sigui, tot l'altre és estadística, que està molt bé, però no són situacions que podem comparar. Sabem contra l'equip que juguem, un equip que juga amb bon ritme, amb molt bona utilització de la línia de 3 punts i amb un joc interior que amb l'arribada ja fa temps de Jared Jordan pues ha guanyat amb presència, no? Amb Jared Jordan, amb Estuts, amb Miralles ara que està lesionat, un equip amb bons jugadors, amb jugadors experts com Sabat i com Vidal, amb Luka Bogdanovic, que és un jugador pues, que acostuma a decantar partits en els partits que els competeixen molt bé, i amb una Valde, que és un jugador de projecció i que va cap amunt, a part de Ventura, la Pornic. És un molt bon equip que està jugant molt bé i que ojalà estiguin moralment, cosa que crec que no serà així, ojalà estiguin moralment tocats per no haver guanyat els últims partits que ho tenien a la mà. A veure, comentes el tema de que si moralment potser és un equip que està tocat, pot tenir una importància també si vosaltres comenceu bé el partit i aneu per davant, el component anímic? Va, ells competeixen bé, jo dic que ojalà, cosa que no crec, estiguin tocats, perquè jo crec que el que segurament ens trobarem és un equip que està convençudíssim de que li queda res per començar a guanyar partits, perquè ho estan demostrant. Aleshores jo crec que ens trobarem un equip hipermotivat, hiperconvençut de que el diumenge és un partit que tenen marcat ells en vermell, i nosaltres el que hem de fer és pues el que venim fent, arremangant-se, estar junts, estar superconcentrats, tindre l'energia a tope i fer un molt bon partit, perquè si no fas un molt bon partit no guanyes. Li comentava una mica ara al David Janini, ja ho has dit una mica, però amb aquest
bon moment del Moraván costa una mica mantenir els peus a terra i dir-los als jugadors que s'ha de treballar cada jornada. No, els jugadors treballen bé i venim de dues victòries, com abans veníem de dues derrotes, i no canvia res. Evidentment, quan guanyes estàs molt més content i molt més feliç i les setmanes són molt més tranquil·les. Tornarem a perdre i tornarem a guanyar. És la lliga, és el bàsquet. El tema és treballar, que el nostre dia a dia sigui bo, que treballem bé, que tinguem salut i no hi ha més. L'equip jo crec que ho està fent bé, l'equip té gana, l'equip té il·lusió, té ambició i jo crec que l'equip té molta fam de diumenge fer un bon partit i intentar aconseguir una altra victòria. Una altra setmana més sense Nacho Martín, creus que fa falta que arribi algun jugador per complementar una miqueta el treball del dia a dia, partits? Ja és una situació que ja està massa parlada, ja estem amb la jornada 17, si no em fa l'efecte, i podem jugar 11 o 12 sense un jugador interior. Seguim amb la mateixa línia, no hi ha cap canvi, no hi ha cap novetat. En aquest sentit, i veient com està l'equip, sembla que tampoc caldria, no?, un reforç, no sé com ho veuries. És que no vull entrar, valorar si fa falta o no fa falta, perquè si no, de les 17 últimes jornades, 12-13 tindria d'haver parlat del mateix, estem els que estem i no hi ha més. Si en algun moment hi ha la possibilitat de portar algú en caixa i la direcció esportiva ho creu convenient, doncs hi serà o no hi serà. De moment no hi és, no hi ha res a comentar. Estem bé, estem guanyant, guanyar ajuda a que no es parli més del tema i de moment ho portem bé. És evident que no és una situació normal, que un equip de les nostres característiques estigui amb tres pivots, però hem trobat una solució amb el Tanasis que ens està ajudant, que l'equip ha trobat una bona línia. I si no és per millorar, si no és per trobar pues el que no hem trobat fins ara, pues seguim com estem. Nacho, hi ha alguna novetat amb els terminis de recuperació? Hi ha possibilitat de que pugui tenir algun minut aquest diumenge o descartat del tot? Aquest diumenge? El Nacho no ha trepitjat el parquet encara des de fa 3 setmanes. Es va dir 5 setmanes, no? Em fa l'efecte. Estem a la tercera.